Farem una sèrie de preguntes als quatre membres d'aquesta taula rodona que contestaran segons la seva pròpia experiència professional i al final deixarem uns 15 minuts aproximadament per un torn obert de paraules per debatre entre tots nosaltres, vosaltres, nosaltres, tots aquests temes. Les preguntes que farem estan relacionades amb el treball doncs, que us hem presentat i a més també hem de dir que les preguntes han estat treballades entre tots els membres, entre tots els membres del grup. La taula rodona, hem convidat per la taula rodona a l'Emanuela Carmenati, que és moderadora, mediadora, advocada, vicepresidenta del Tribunal Arbitral de Girona i a més articulista especialitzada en mediació per la revista Consell. Al seu costat, la Francesca Ferrari, també mediadora, pedagoga, cap de l'espai Mediació en Via i directora general adjunta de l'associació en Via. Comptem també amb la presència d'Antoni Vidal, mediador, advocat i soci d'Alter, serveis integrals de mediació. I també, finalment, en Javier Wilhelm, mediador, psicòleg i director de l'empresa Mediació i Convivència Societat Limitada. Per començar, començarem amb una pregunta de caire general i després ja farem, anirem concretant en els aspectes que hem debatut durant aquests mesos de treball. Així com a primera pregunta, volíem saber des de la vostra experiència i evidentment des del vostre rol com a persones mediadores, doncs, què destacaríeu de la mediació en l'àmbit civil perquè les persones s'engresquin a iniciar una mediació en aquest àmbit? Francesca? Jo contestaré com ha dit el Pasqual abans, no? Que una cosa que ha d'engrescar el ciutadà perquè vingui a mediació és precisament aquest accés a la justícia, com ha dit ell, no? Aquest dret a una resolució justa del conflicte amb els particulars i les empreses, no? O sigui, aquesta frase que ell ha dit penso que és, resumiria el per què hauríem d'engrescar doncs, a les persones a venir a mediació. A part d'això, crec que la mediació civil i el mediador ha de transmetre que es dona, no? un temps i un espai, com surt, ho veureu en les orientacions que es fan, on les persones, les parts en conflicte, poden expressar i escoltar l'altre sense ser jutjats, inclús jo diria ni aconsellats, no? En principi. No? Es brinda una oportunitat de pensament i diàleg. Jo crec que la persona mediadora doncs, llavors propicia la comunicació, no? Seguint aquest ritme que les parts li van una mica marcant. No? Ha de garantir de manera estricta aquest procés de mediació civil, siguent flexible amb les persones i estricte, no? amb aquest procés. Tot això per aconseguir doncs, que la persona es pugui empoderar, no? d'aquesta capacitat d'analitzar doncs, el problema que porta, no? els problemes que porten a la mediació. Jo crec que és important que pugui reorientar la mirada sobre el conflicte, el seu propi conflicte. No? Per tant, jo crec que hi ha una conseqüència doble amb la mediació civil, que seria reduir la mateixa conflictivitat jurisdiccional, que tantes vegades això ho hem dit, i a més aportar serenor a les parts que et venen a enfrontades, no? I que hem d'aconseguir doncs, que aquest enfrontament per ells mateixos es retorni amb una relació menys destructiva. No? Per tant, necessitem, no?, explicar molt bé com és i com es fa una mediació civil, per tant, els punts del cim, no?, que ja ha dit la companya, que ara la veig per aquí, la companya primer ha parlat, no?, del cim, doncs, és important, no?, per evitar, a més, que no ens arribin conflictes que estan a vegades com molt obturats i com molt en el temps, no? molt encapsulats en el temps, no? I que llavors es vagi veient també la mediació com una eina útil, que és la nostra targeta de visita, no? Com a vegades havíem dit. Jo. Amb aquesta interacció que intentem que pugui ser,
Jo diria que jo no tinc cap mena de recança en dir-los que el procés judicial no resol el conflicte moltes vegades i que, per tant, un procés judicial, per una banda, que trigui més del compte o que trigui molt, encara pot empitjorar molt més aquest conflicte. Fins i tot un procés àgil amb una resolució també pot empitjorar el conflicte perquè possiblement la seva resolució no sigui del grat i en canvi doncs, pugui provocar aquest increment d'aquest propi conflicte. També el procés diguem-ne, de mediació pot evitar la incertesa d'un procediment, d'un resultat, per tant un resultat incert. Podríem parlar de la celeritat? Jo diria que sí. El que passa és que no m'agrada extremar aquesta paraula de celeritat perquè pot ser doncs, que cal que el procés sigui més assossegat, més tranquil. Vull dir, tampoc tenim que anar amb aquestes presses que sembla que sigui ni les presses ni que sigui més barat. Que això, més barat, serà més barat el procés. No ho sé. Més barat no ho sé si serà més barat. Però que pugui ser més profitós, jo crec que sí. Jo aniria per aquí. I després també, evidentment, que evitaríem els incompliments segurament i evitaríem quasi bé segur les possibles execucions de sentència per aquest incompliment. Jo, per tant, jo aniria més per aquesta via més jurídica, amb aquest aspecte de profitós. No? Javier? Sí, jo crec que els companys l'han explicat molt bé. Afegiria el tracte que es dona a les persones, que tenen les persones quan estan dintre d'una sala de mediació, i l'espai que tenen per poder parlar, per poder retrobar-se amb el seu conflicte, que a vegades quan el conflicte passa a l'àmbit judicial és desconegut per a les mateixes persones. I en aquest sentit jo crec que la mediació el que fa és el reconeixement de la capacitat que tenen les persones per a poder gestionar el seu conflicte. A vegades a les persones quan fan això de que comencen a amenaçar com que, bueno, que tornem al jutjat i tal, jo a vegades els dic, bueno, si vosaltres torneu al jutjat, cap problema, esteu al vostre dret, però us esteu incapacitant. Esteu transmetent a un tercer, que és un jutge, que vosaltres no sou capaços. I la mediació el que fa és tota la contrària, és donar un espai perquè creiem que vosaltres sou capaços de poder tractar i resoldre i gestionar el vostre conflicte. I és una reflexió, crec que és interessant per la gent. I tu ves que la gent bueno, s'agafa i respon. Passo paraula. Bueno, el criba l'últim sempre té molt bé perquè diu que és ratificant el que han dit els altres i sembla que la cosa ja queda prou resposta. Bueno, efectivament, evidentment, tot el que han dit ho subscric íntegrament i potser el que sobrellaria, perquè és el que a mi particularment m'agrada més quan tinc una mediació de sobrellar les persones, sobretot quan veus que es resisteixen, és el fet de dir-los, escolta, la situació, el problema és teu, domina tu la situació i busca tu la solució més adient al conflicte tenint en compte tota una sèrie de coses. Per tant, jo particularment és l'eina que més utilitzo el fet del domini que té cadascú sobre el seu propi conflicte i que no ningú decideixi per ell. És el que més sobrallo i, evidentment, tot el que han dit els companys, òbviament, també. Fem ara una pregunta no tan genèrica. Tenint en compte que la llei preveu que les parts estiguin assessorades en un procés de mediació civil, si els assessors no són partidaris de la mediació, com atreure'ls? Quin paper dins del procés de mediació hem de donar aquests assessors? Toni? Bé, parlo jo. Aviam, no és fàcil atreure els assessors que no volen saber res de la mediació. Aleshores, en principi, jo penso que faria un paper, diguem-ne, d'una premediació, que és demanar una entrevista amb aquests assessors i jo, aleshores, veure si aquests assessors són estrictament enemics de la mediació en si o si en aquell cas concret aquest assessor no li interessa aquesta mediació. Per què no li pot interessar? Doncs perquè possiblement cregui totes les cartes al seu favor i en un procés judicial perquè en la mediació si ho sap segur que guanyarà. És a dir, en aquest sentit jo podia diferenciar el que des del punt de vista filosòfic, entre cometes, no accepta la mediació d'entrada perquè conceptualment no li admet al seu cap l'entrada de la mediació i per tant això és molt difícil en aquest sentit i l'altre seria al revés, no? Vull dir que aquest sí que pot ser que li pugui interessar perquè en algun cas ho ha fet però en aquest cas en concret no. Aleshores jo crec que aquesta premediació ens pot servir per tenir dues vessants, és a dir, per valorar en quin nivell estan en el procés judicial, si hi ha un equilibri entre els dos o si hi ha un decantament judicial entre un i l'altre. És a dir, si hi ha un equilibri
Jo podria preguntar-li què perds amb una mediació, perquè en certa mesura doncs, t'estalvies els riscos, la incertesa d'un resultat, i per tant aquest equilibri pot ser factible que pugueu anar a mediació. Si hi ha un gran desequilibri, evidentment semblaria que no tindria massa sentit una mediació, però sí que els hi pots fer entendre que aquest desequilibri pot significar diverses coses. Una, que el que possiblement ha de guanyar en el procés judicial, quan dic guanyar vull dir un resultat òptim judicialment, pugui entendre's que aquesta victòria pot tenir conseqüències negatives a la llarga, per exemple, doncs estic pensant en un impagament d'una persona que no pot pagar perquè mai podrà pagar, amb una escala de veïns, unes quotes de comunitat, per exemple, com ho podem fer si aquesta gent no té tot embargat, no té res, etc. Podríem posar mils d'exemples sobre això. I, en canvi, quin profit podia treure amb una mediació a canvi d'altres resultats que podrien ser que no estiguessin previstos en el procés judicial, però que, en canvi, sí podia treure el profit amb un procediment al marge del procés judicial. Aquest és l'avantatge, jo penso, que podia ser significativa. I després també, a banda d'això, aquesta petita victòria, que no dic victòria, però sí aquest petit, diguem-ne, visió favorable de la part que segurament perderia, pot donar com a compensació altres, diguem-ne, acords que en un procés judicial no s'haguessin acordat. Per mi aquesta és fonamental, és a dir, que encara que tingui tot el resultat viable a favor, també hi ha maneres de poder explicar-li resultats que fossin positius per anar a la via de la mediació, a part del tema de la celeritat, evidentment. Aquestes per mi serien uns factors importants. Una pregunta sobre el que has exposat. Això implica doncs, que es tingui que fer aquesta premediació o aquesta sessió informativa? Pregunto, és una pregunta, no és una afirmació. Que és convenient que els advocats, si existeixen, que en el procés, quan és una derivació judicial, sempre o quasi sempre existeixen, excepte en els verbals en alguns casos, però i en els no judicials quan existeixin, seria important que la sessió informativa, a part de, de les pròpies parts, de les pròpies persones, també vinguessin els advocats o fer una sessió informativa independent a la de les pròpies parts? Aviam, amb la sessió informativa els advocats evidentment tenen la informació del que serà el procés de la mediació, però el contingut de la mediació pròpiament dita jo invitaria, si veig que la situació és bastant conflictiva, en els propis advocats sense les parts, no tinc cap recança en dir-ho, amb aquesta prèvia mediació. És si veig que hi ha una oposició absoluta per part dels advocats. Si no, no. Si no, perfectament poden entrar-hi en aquesta sessió de mediació. Jo no descarto. O sigui, que primer faries la sessió informativa. Si hi ha aquest rebuig, si no hi hagués rebuig, evidentment no ens caldria. Però si hi ha un rebuig, sí. Perquè aquest rebuig pot influir, jo diria, en els seus propis clients. Exacte. Per això jo vull separar els clients dels advocats, diguem-ho així, assessors, advocats. Vull fer-ho separat. I vull fer, voldria fer, vaja, vull dir, ho poso jo com una, amb els advocats sols, sense els seus respectius clients. Molt bé. Javier, què n'opines d'això? Bueno, és fàcil, estic d'acord. Però crec que els advocats són grans col·laboradors dins de la mediació quan també tenen un espai. I un espai clar i un espai d'ajuda i de suport al que s'està treballant. I en aquest sentit, no sé, la meva experiència és molt bona. A mi m'agrada molt treballar amb advocats dins de la sala de mediació perquè ajuden molt a avaluar a les persones quina és la situació en la que es troben i quina és la situació que es podrien trobar si van a un altre àmbit. I són els grans col·laboradors per ajudar el mediador a posar els peus a terra a la gent. La gent moltes vegades no té idea ni sap què és el que pot passar si això va a una instància judicial ni la incertesa entre una instància judicial. I qui millor pot assessorar i acompanyar i ajudar a avaluar és l'advocat. Jo crec que quan tu li dones des de la perspectiva del mediador un espai determinat, amb un rol determinat, els professionals col·laboren, treballen i tiren endavant. Molt bé. Una pregunta, Javier. Sí? D'això que has exposat, que no tindries cap problema o de per la teva experiència de, que assistissin els advocats, és en el sentit de que participin també durant el procés de mediació, sí, a la taula? Sí, clar. Sí, amb les parts? Sí, amb les parts. Estan, per a mi estan dins de la taula, des del principi de la mediació si podrien estar millor, perquè ja des del discurs de mediació, des de la,
des de quan tu estableixes el rol i l'enquadre, ja estàs dient que els advocats estan per ajudar a assessorar a les seves parts, als seus clients, i per ajudar-nos a tots a entendre jurídicament el conflicte en el que estem. I si tu els poses en un lloc d'assessorament, la gent s'ubica perfectament. I moltes vegades entren, si no, quan la qüestió es pot començar a complicar i les parts demanen qüestions o s'imaginen coses molt allunyades de la realitat. I són quins millors poden ajudar a avaluar la situació en la que estan. Sí, sí, per mi és perfecte. Gràcies, Javier. Emanuela? Sí. Gràcies. Aviam, com atreure en els lletrats perquè puguin col·laborar? Jo crec que essencialment hi ha dues maneres. Perdó? Assessors, perdona. Jo crec que essencialment hi ha dues maneres, una per les bones i una altra per les dolentes, per ser breus, no? Aviam, per les bones seria el que diuen ells, que són més ponderats. Per les dolentes jo crec que seria aconseguir una miqueta més de col·laboració per part dels jutges. Jo la meva experiència és que quan he tingut oportunitat i he proposat que a través del jutjat que s'anomenés, bueno, que s'envies les parts amb una mediació, el que m'he trobat sempre, pràcticament diré que en el 100% dels casos és una enorme resistència per part del jutge en el sentit que tu presentes l'escrit, dius sol·licito que es pugui fer una mediació, el jutge dona trasllat a l'altra part o a vegades no dona ni temps de que doni trasllat, que l'altre advocat ja s'ha queixat i diu no, cap de les maneres, i llavors el jutge diu no remeto mediació. Clar, després te trobes amb una picabrella amb el jutge que et diu, escolti, vostè no pot obligar una cosa que és voluntària. Dic, home, això estic totalment d'acord. El que sí que demanaria és l'implicació dels jutges per poder facilitar que les parts arribin a tenir accés a la informació de que poden tenir aquesta mediació. Perquè m'ha passat més d'una vegada que parlar-se amb la part l'altra, i hem negociat entre ells i no tindrien cap inconvenient, però quan no demanes formalment en el jutjat, doncs llavors això no pot accedir. No? Llavors jo potser m'agradaria aquest, entre cometes, per les dolentes, en el sentit que es pugui crear una certa obligatorietat que el professional com a mínim es comprometi a informar, que no passi el que diu en Pasqual Ortuño, que està veient els vídeos, que va la gent i els pregunten, però el seu advocat no li ha dit que pot tenir una mediació i tal? Diu, no sé ni el que és, no? Pues perquè això, un gran pas o un petit pas seria precisament que es pogués facilitar que això no es produís com a mínim. Després, un cop estàs allà, si el teu assessor ha influït en el sentit de que tu no vulguis anar a mediació, bueno, és una passa més, no? Llavors entrarem a la següent fase, però com a mínim arriba fins aquí. Francesca? Bueno, assessors, és veritat que podem estar parlant doncs, d'advocats, d'administradors de finques, de... Perdó. Assessors, dic, podem estar parlant d'administradors de finca, abogats, psicopedagogs, arquitectes, educadors, clar, depèn del cas, no? Podem estar parlant de diferents tipus d'assessors, depèn d'on ens situem, no? La mediació civil. Concretament amb el tema dels advocats, estic molt d'acord amb el que deia l'Antoni Vidal, no? De que si se'ls pot doncs explicar, no? el que és i com es farà la mediació o simplement doncs, perquè un ha vingut i tu li has pogut dir, no? Independentment que en el CIM s'hagi explicat, però bueno, ells doncs, a vegades tiren per un altre, per altres derroteros, no? Doncs els tens com més a prop, no? M'agradaria molt estar d'acord amb el Javier, però doncs no hi estic massa d'acord perquè la meva experiència no, doncs no és el mateix. No? Amb els advocats que sí que has pogut doncs, bueno, entrar amb aquest diàleg, doncs sí, però quan doncs, no t'hi ha aparegut ni has pogut doncs, ni trucar, doncs la cosa s'ha complicat i evidentment la part ha dit uf, a mi és que l'abogat m'ha dit que el que diga la llei i ja està. No? Llavors, doncs, hasta ahí, no? Per aleshores, per atreure aquest advocat d'aquesta part que diu el que digui la llei, què faries? O com atrauries aquest... És un cas que, a més, vaig presentar en el centre i li hem estat donant voltes, vam fer com a mediació amb la Patrícia, està per allà, i li hem estat donant moltes voltes, no? Jo crec que una de les coses que es podria fer, doncs clar, com a cosa d'orientació que abans, aquestes orientacions que abans han sortit, no? Doncs és allò de potser anar-ho a explicar doncs, amb una assemblea de veïns, no? Anar a explicar què és i què significa doncs, una mediació. No? Allà ja hi hauria aquest administrador o l'advocat en aquest cas, no? Que tu li, doncs això, que li podries
dir, no? Per almenys donar-te tu l'espai també per poder-te esplaiar i que l'altre doncs, et pugui entendre, no? Penso que això seria una bona eina, no? El que passa que això hi has de dedicar-hi temps i té un cost, evidentment, no? Llavors ja jo ja és a part, no? Però bueno, penso que podria ser doncs un tema que es podria fer, no? Es podria portar. Sí. Sí, a mi el que no em preocupa és la sessió informativa, perquè jo sé que pràcticament tothom hi anirà, en certa mesura el fet de que hi hagi com una mena d'impuls judicial a anar a mediació, doncs la sessió informativa la veig bastant còmoda, amb o sense companys o advocats o assessors. Em preocupa la primera sessió en la qual ja es determina el seguici del procés de la mediació. I em preocupa perquè és quan possiblement siguin els assessors quan diguin prou, aquí s'ha acabat la mediació. Aquesta és la fase preocupant, no la informativa. I aleshores també em preocupa el temps, perquè des de que el mediador rep la sol·licitud de la mediació, posar-se en contacte amb els mediats aquests 5 dies que hi ha com a termini, i aleshores quan creus que has d'anar a parlar amb els advocats, amb aquesta premediació que jo deia, tenint en compte que l'acte s'ha de presentar en el termini del mes, tot això fa que hi hagi com un cert neguit i realment que a vegades no acabis d'aprofundir en com pot ser aquesta primera mediació, no? Perquè jo penso que és bàsica, de la mateixa manera que el Pasqual abans deia de la seducció, de la sessió informativa, jo crec que té que haver-hi com ho deia ara jo, la seducció de la primera sessió, això no sortia la paraula. I és veritat, perquè aquesta primera sessió és per mi fonamental perquè després vingui una segona, una tercera i una quarta. Aleshores, a mi em preocupa això, és a dir, aquesta seducció amb aquesta premediació dintre del procés de la mediació pròpiament dita. Vull dir que és el que volia comentar. Sí, jo et dono tota la raó, perquè jo vaig poder seduir l'advocat que va venir, però l'altre no vaig poder de cap manera. Algú vol dir alguna cosa més sobre aquesta pregunta? No. Doncs passem a la següent. Canviem totalment d'aspecte i nosaltres el grup us volíem plantejar un dubte, perquè cada un té el seu criteri, però bueno, un aspecte que ha creat molt de debat, que és en els conflictes, quan els conflictes afecten a una pluralitat de persones, d'acord? En aquests conflictes és convenient que assisteixin totes les persones a la mediació? És convenient que anomenen un representant perquè els representi i perquè parli per ells en el procés de mediació? Com fer que aquestes persones, si venen amb un representant, si estan representades, que no estan personalment ni físicament durant tot el procés de mediació, com podem fer sentir que aquestes persones es sentin implicades amb l'acord i, a més, com seran part del compliment d'aquest acord, normalment, com fer doncs, que es sentin també implicades en el compliment del mateix. No? I, per últim, relacionat amb això, és compatible la representació de les parts amb el caràcter personalíssim de la mediació? Javier, comences tu. Bueno, són moltes preguntes, però està bé, estan molt relacionades. En principi, jo crec que conduir una mediació amb molta gent no és igual o no es pot fer de la mateixa manera que una mediació interpersonal. Sí? Quan, moltes vegades tu estàs en una mediació, a vegades en una finca de veïns que hi ha 25 persones o més, hem fet mediacions multiparts amb molta gent i evidentment hi ha un ingredient més que ha de tenir el mediador en aquest tipus de mediació, que és saber conduir grups. Jo crec que això és fonamental i has de poder parar-te davant d'un grup de persones i conduir amb procediments que no són exactament iguals que els de la mediació interpersonal, sobretot per al tema del número i el tema de la representativitat. Per altra banda, totes les persones que assisteixen a la mediació o que tenen alguna cosa a dir han de venir, jo en principi crec que sí, que totes les persones que vulguin dir alguna cosa podrien venir, el que sí podria dir que com mediador no crec que totes les persones hi hagin de quedar.
Vull dir que està molt bé que en una primera sessió puguin venir tots, però després el mediador haurà d'establir bueno, amb qui és important per a la mediació i qui no és important. Estic pensant en temes mercantils i assegurances de per mig i afectats, a vegades el que ha d'estar és el que cobra i el que paga. Hi ha moltes altres persones que potser al principi de la mediació puguin estar i dir la seva, però després poden entorpir el desenvolupament. I en aquest sentit crec que el mediador té reconegut per la llei la capacitat d'avaluar i qui està i qui no està i qui és convenient que sigui o no. Després hi ha conflictes, hi ha moltes persones, però a vegades no són multiparts, que poden ser dues parts. Jo em recordo una mediació que vam fer en un càmping municipal en el qual hi havia 120 persones per una banda i 200 famílies per una altra. I eren moltíssimes persones, al voltant de 500 persones, però eren dues parts. I en aquest sentit, sí, el tema de treballar amb representants funciona força bé, però el que és important és que els representants realment representin els interessos d'aquestes parts i no parlen des de si mateixos i de la seva problemàtica particular, sinó que puguin tenir aquesta capacitat. I en aquest sentit, nosaltres el tipus d'intervenció que vam fer és, en cada part per separat, provocar una assemblea, una reunió amb 120 per una banda i 200 per altra per explicar de què es tractava la mediació, escoltar a la gent que volia dir els seus interessos, els seus problemes, les seves preocupacions, i després ratificar que els representants eren els representants que els volien aportar a la mediació. I em recordo que en un cas en particular, que era una junta de propietaris, hi havia una dissidència entre els que portaven la junta i altres persones dins del mateix grup. I van proposar que també hi hagi una altra persona representant a una altra part d'aquests 120 famílies. I ho van acceptar. Es va fer la mediació amb representants i advocats, perquè era un tema amb moltíssim diners de per mig, i per a mi els advocats van ser claus, i en aquest sentit, no sé, la meva experiència sempre és molt bona amb els advocats. I un cop va acabar la mediació, en el sentit que ja estava arribar a acords, vam fer unes altres dues assemblees perquè els acords sí estiguin ratificats per a la resta de les persones afectades. O sigui que en aquest sentit es pot treballar amb molta gent, encara que siguin dues parts. Ara, quan són conflictes multiparts, en el sentit que són moltes persones, però també moltes parts, jo crec que totes han d'estar representades i totes han d'estar presents. I en aquest sentit, si a vegades un mediador no alcança, necessitem 3, 4 o 5 mediadors, i hi ha també fórmules per a desenvolupar una mena de mediacions en aquest sentit. Que aquí, sí, ja no sé si el cas ve derivat de la Generalitat, com es pagarà això? Però un mediador solo amb 25 persones a vegades és molt complicat. Però bueno, és un problema que ja portarem al seu moment. I després, això que em preguntaves, el tema del caràcter personalíssim de la mediació, crec que és ideal que sempre les persones que són les afectades siguin en mediació, però també penso que en mediacions organitzacionals a vegades no queda una altra que treballar amb representants. Si és un problema entre empreses o entre organitzacions en les quals l'empresa anomena un gestor o un advocat que representarà i negociarà per l'empresa o per l'organització, no queda una altra que estigui present i que està bé, perquè és la seva feina. És un altre tipus de mediació, no és comparable a una mediació més de caire veïnal o més familiar, però bueno, és una negociació, és més una negociació assistida a l'estil Harvard, però que també pot funcionar força bé. Una pregunta. Amb el cas que has explicat que hi havia tantes persones amb cada part, els representants els escullen ells mateixos i el mediador els ajuda a definir aquest representant o li deixeu lliure marge de maniobra per escollir-lo? Depèn. Si estan constituïts com una entitat, ja tenen el seu representant. Sí, que està, o és una junta o és un gestor i tal. I si no, bueno, part de la mediació i part de la preparació de la mediació és que les persones puguin triar la persona que millor representi la pluralitat d'idees que pugui haver. En aquest tipus de conflictes es treballa molt la preparació. Sí? A vegades estàs, no sé, un 60, un 70% de la feina preparant a les persones per a aquesta trobada i després un 30 o 40 ja és la trobada en si mateixa. Però és important saber que no podem treballar de la mateixa manera en una relació de dos o tres parts que quan tens 25 o 30 parts diferents. I és, jo crec que és una mediació en aquest sentit més directiva, perquè hi ha molts factors que estan influint.
però la gent agraeix quan ve que té un, bueno, que hi ha un marc, que hi ha una forma per poder treballar. I si el mediador detecta, també és per tots, eh? Si el mediador detecta que el representant, per exemple, el que exposàvem, que vam estar discutint positivament, quan, per exemple, ve un president que està designat, no? Mm. I és el representant natural de la comunitat, però té un interès, a més, propi ja manifestat a la Junta de Veïns, no? O sigui, no és que ho amagui, sinó com portes aquesta situació? O sigui, com incorpores una altra persona també a part del representant? Sí. Què fer? A veure, en comunitats de veïns en el qual tu veus que el que li ha tocat aquest any ser president no té, a vegades no té tarannà per a poder representar a ningú, a vegades té els seus propis interessos i a vegades hi ha altres coses de per mig, jo convido a tots. Prefereixo tenir la mediació amb tota la finca i que cadascú parli quan veig que el representant no representarà realment. Però bueno, a veure, els companys què pensen? Emanuela, què en penses? Gràcies. D'entrada, que potser el proper producte a fer per la Generalitat podria ser per aquest tema, perquè dona molt de sí, hi ha molta casuística i molts temes a qual més interessant. Aviam, amb el tema de si aquesta mediació és compatible pel caràcter personal, si la representació és compatible amb el caràcter personal de la mediació, jo crec que depèn, a vegades sí, a vegades no. En el cas, per exemple, d'una comunitat de veïns o d'una empresa en la que l'estàs legitimant en aquest president perquè pugui intervenir en un tema en el qual no hi té la passió de voler resoldre el conflicte perquè no hi està involucrat personalment, doncs potser ens serà poc útil. Ara potser hauríem de reconduir tenint en compte que s'està intentant resoldre un problema que no és personal, sinó que és col·lectiu d'aquell grup. Per tant, un president de la comunitat podria estar legitimat com a president per poder intervenir en aquell conflicte perquè té l'interès de que es resolgui perquè és un tema que perjudica el que és la pau social dintre de l'immoble, per exemple. No, per tant, és una resposta que es pot matitzar molt i pot haver-hi sí, pot haver-hi no. El Javier parlava abans de la importància de saber conduir grups. Clar, a mi m'han ensenyat a la carrera de dret, m'han ensenyat lleis i quan he volgut entrar al món de la mediació m'han ensenyat mediació. No m'han ensenyat a conduir grups, m'agradaria, però no m'han ensenyat. D'això me'n vaig adonar amb una mediació que em vau passar, que va ser obrir la porta en una comunitat de propietaris, obrir la porta va començar entre gent, jo no sé, em vaig comptar 30 i pico, amb el full de les signatures en què havia signat, clar, entre ells sabien els bandos que eren, jo no en tenia ni la meva termoteria. Llavors pensava, igual els hi poso un cucurutxo de diferents colors, els hi penjo un folar, o els hi dic uns que se sentin aquí, després se't canvien de lloc, en fi, vas deduint una mica com pot funcionar la cosa. Va ser tota una experiència, segueixo sense saber com conduir grups, però la reflexió que vaig fer és la següent. Jo, pel meu gust, les mediacions, com a mínim d'aquest tipus, estaré molt bé fer-les a la tarda, sempre a la tarda. Per què? Perquè jo les faria en els edificis dels jutjats, aprofitant. O sigui, perquè les he fet en el meu despatx, perquè vaig tenir molta feina buscant totes aquelles cadires, i a més tots estaven cridant i penses, home, la secretària vol anar a dinar, i jo vaig anar a les 4, però bueno, tens tota una sèrie de lligams, no? Doncs me va semblar que una bona reflexió dir, doncs fem les mediacions als jutjats perquè d'entrada ja revesteix a certa solemnitat que trobo que pot legitimar perquè no en el mediador. I per si algú no sap que el mediador ets tu, doncs jo me posaré una toga verda, color esperança, però algo així és perquè crec que val la pena poder-te distingir i poder tenir doncs, una identificació. Alguna vegada quan he comentat això perquè no se m'ha acabat d'ocórrer ara perquè és una gambarada que fa temps que porto pel cap i seguiré amb aquest tema, clar, me diuen per exemple que el fet de que el mediador pugui estar en un púlpito doncs, evidentment no afavoreix el diàleg, per exemple, estic totalment d'acord. Clar, hi ha moltes coses a matitzar, jo això ho dic perquè crec que és factible, que crec que és viable, perquè no hem de poder fer les mediacions amb un jutjat, crec que no ha d'haver-hi cap mena d'impediment, crec que serà molt econòmic, que ens legitima i que totes aquestes disfuncions que es poden comentar com a arguments en contra, crec que valdria la pena trobar una manera com fer-ho. Potser per aquí es podrien conduir el tema de grups, cosa que m'agradaria aprofundir més, però bueno, ara no és el moment i deixo apunto. Francesca, la teva opinió? Jo crec que l'ideal seria que poguessin venir doncs, totes les parts, totes les persones implicades en els conflictes que poguessin venir i els poguessis atendre. No sé, clar, si són moltes, doncs no sé com, potser sí amb diferents sombrerets, però que poguessin venir perquè es puguin expressar i potser llavors sí que
poder elegir la persona realment que el representi, no? Perquè de vegades et trobes amb el representant, amb el president de la comunitat, que en realitat doncs, no representa ben bé el, la part que diu que representa. No? Sempre que he pogut invitar a les persones, no tant a les parts, penso que m'ha funcionat millor doncs, que quan no ho he pogut fer d'aquesta forma. No? Conduir grups, clar, t'ajuda molt, evidentment, no? Però bueno, hem de trobar la manera i la forma doncs, de poder-ho fer. No? Però penso que és important poder escoltar o que es puguin esplaiar aquestes persones que d'alguna forma el conflicte doncs, també els hi pot rebotar. Bé, jo tinc que ser molt, crec que tinc que ser honest i dir, penso que és molt difícil treballar una mediació en grups importants i s'ha de fer perquè crec que és el convenient i el que hem de, per això estem. Però és molt difícil perquè crec, estic d'acord amb el Javier amb el tema de la comediació. Jo crec que quan estem parlant de molta gent, un mediador sol li és molt difícil portar la direcció d'orquestra d'una orquestra important, no? De molts músics, i que a més molts desafinen. Però és que per l'altra banda, quan venen al despatx o venen on sigui, ens trobem, amb, per exemple, estic pensant en comunitats de veïns, que moltes, parlem d'un president que potser doncs, li faltarà doncs, un mes per acabar el seu mandat o resulta que no té ni idea o que ha votat en contra precisament de l'acte de l'acord de la Junta, però també pot haver-hi més problemes com que estic, he vist moltes convocatòries mal fetes amb votacions de juntes de comunitat que no són precisament les votacions correctes perquè ha votat, per exemple, l'usufructuari o ha votat un arrendatari o ha votat doncs, algú que la dona que no és propietària, sinó que és la dona del propietari. Per tant, moltes vegades ens podien trobar amb juntes nules i tot això encara ho podria complicar molt més. Si prescindim de totes aquestes qüestions i donem per bo les actes, jo cada vegada crec més en la intervenció dels precisament assessors, que són els que realment són els que donen la pista de qui són els seus respectius clients. I en aquest sentit, no tinc cap mena de recança també, com abans he dit, de tenir una prèvia amb els seus respectius assessors. I a partir d'aquí, com que segurament pot haver-hi dos, tres o quatre, com en alguna experiència hem tingut, doncs penso que és bo aquesta prèvia intervenció. I aleshores cada assessor sabrà perfectament a qui correspon els seus clients. I a partir d'aquí és quan podem treballar. Si no, és molt difícil. És molt difícil, si no. Només un afegit, que aprendre a conduir grups, entenc que és complicat, però es pot, i nosaltres tenim una llei que en el reglament parla d'una formació permanent, o sigui que podem suggerir també formació en saber com conduir grups, que en aquest sentit pot ser que les persones que venim de l'àmbit de la psicologia tenim altres eines perquè les hem après, però això és fàcil, no és molt complicat i es pot aprendre, i es pot compartir. Bé. Vull dir que no has explicat el truco, alguna petita... Necessito unes hores. Sospitava. Bé, i farem ara, crec que l'última pregunta, perquè ja no tenim temps per debat, sinó... què podem fer quan les parts es troben en un procés judicial? Fan mediació, arriben a un acord, però aquest acord no té rellevància jurídica? Com es legitima aquest acord? Emanuela? Sospitava que m'ho preguntaries, això. Bueno, anem a veure. D'entrada, amb qui ve de formació jurídica, quan te diuen d'un acord que pugui no tenir rellevància jurídica, sona com a cosa que no pot ser, perquè tot, absolutament tot, té rellevància jurídica. A vegades ens venen dels clients, quan estem amb la faceta jurídica, que ens diuen, mira, tranquil, que no ha firmat res. Bueno, res, un paper que és paper moll. No? Llavors ens surten totes les canes i t'esgarrifes, veritablement tot té transcendència jurídica. Ara, jo faria quatre consideracions per intentar d'enquadrar que el que estem pensant és en aquell procés judicial en el qual s'ha arribat un acord, però l'acord no ha servit per poder tancar aquell procés judicial que entenc que hauria de ser el context per vehicular aquesta situació que ens han plantejat. En línia amb que tot té rellevància jurídica, jo diria aquests quatre
situacions que em plantejo seria la primera, que les parts efectivament arribin a un acord que no té res a veure amb el procés judicial. Això ens trobem moltes vegades i tots a vegades ho han comentat haver tingut aquesta experiència de que les parts instrumentalitzen qualsevol pretext per arribar a un litigi quan realment potser el conflicte que tenen és de cara totalment diferent. Clar, en aquest cas se suposa que si amb la mediació has aconseguit arribar a un acord, llavors el més probable, el més lògic és que les parts després desisteixin del procediment judicial. Per tant, sí que té rellevància jurídica en quant que no estàs tancant el procés per via, diguem, de l'acord, no l'estàs homologant perquè no té res a veure, però en canvi estàs desistint del procediment, que entenc que hauria de ser en aquest cas la fórmula. L'altra possibilitat seria quan arribem, o altra situació seria quan arribem a un acord parcial. Pues exactament el mateix, vol dir que amb un acord parcial part del que s'està plantejant en el judici s'ha resolt i per tant es pot desistir d'aquella part, i en quant a la resta pues serà de continuar amb el judici. És una altra situació possible. Un tercer escenari, que efectivament s'ha fet un acord parcial però en un sentit diferent, no en el sentit de que hi hagin coses resoltes i coses no, sinó en què es resol un acord marc per veure com es pot solucionar en el procés judicial. Per exemple, si aquest terreny és meu o és teu, poden arribar a l'acord marc de que sí que efectivament el que reclama el tros de terreny hi té algun dret, i poden delegar en el jutjat a través dels pèrits o a través dels mitjans que es considera oportú que efectivament allà arribin a determinar de quina manera se li reconeix i quina part se li pugui reconèixer d'aquell terreny. L'altra cosa que se m'ocorre, evidentment, és transgressora, perquè si no... És que vaig dubtar molt, aviam, si l'exposava o no l'exposava, i al final dius, mira, termes de valor, bàsicament perquè estic en un foro que som tots companys, som tots mediadors, jo crec que si no és aquí on ens sincerem i cadascú explica els seus neguits i després hi haurà un diàleg, pues, si no ho fem aquí, on t'ho fem? No? Jo si ho faig a casa, el meu marit està molt tip, diu, home, expliquen els mediadors i diem ells que no opinen i després quan vens a casa us m'ho expliques. No? Aviam. Jo crec que la mediació en sentit estricte és probable que no sigui, això avui ja m'ho he sentit dir alguna vegada, és probable que no sigui una tècnica alternativa de resolució de conflictes. I és probable que tinguem oblidades altres tècniques que sí, per mi, són més pròpiament tècniques alternatives de resolució de conflictes, com serien la negociació, per exemple, o la conciliació. La diferència és que hi veig entre uns i altres essencialment, a banda de la reflexió que potser és una reflexió que no acostumem a fer i no estem acostumats a definir conciliació, negociació, perquè actualment no està de moda, tenim com aparcat. No? Llavors, coses que se m'ocorren, que en una negociació i en una conciliació el professional pot aportar el que és la seva ciència com a professional, pot ser un economista que per tant entengui de balanços, pot ser un advocat que per tant pugui conduir el que és legal i no és legal amb aquell tema, el psicòleg amb les seves eines, i així és amb cada professional. El professional pot conduir el debat, pot induir, pot proposar i fins i tot al final pot ser nomenat àrbitre i se li pugui delegar perquè pugui resoldre pròpiament aquell contenciós per les parts que li poden delegar. No? Clar, això no ens ho trobem amb la mediació. La mediació ens fascina per totes altres coses, però té unes diferències molt marcades. Una de les coses que ens lliga molt i que ens apassiona al mateix temps, i tots ho han dit moltes vegades, és aquesta neutralitat. No? Què vol dir neutralitat? Que no diguis res, que no influeixis, que decideixin ells, que només els donis unes eines. Clar, això ens lliga molt. No? I te planteges, i per què, si tot se suposa que són tècniques alternatives a conflictes, què és el que fa diferent la mediació d'aquestes altres tècniques? I penso, doncs potser, és que no és una tècnica alternativa de conflictes. Quan te diuen que amb la mediació restableixes el diàleg, una comunicació truncada, que li dones la possibilitat de que puguin dialogar, clar, estàs dient doncs, que és un idioma, com podria ser l'anglès o com podria ser l'alemany. Quan amb una persona que parla anglès i tu no parles anglès i tens un problema de comunicació, no dius que té un conflicte, li ensenyes anglès. No? Llavors, quan en un àmbit tens un problema de comunicació i per tant no hi ha un diàleg, no tens un conflicte, tens un problema de diàleg, que potser són coses diferents. No? Clar, jo he intentat fer... Clar, intentes anar-ho perfeccionant, aquesta idea. No? Aviam si un bon dia canvies de rumb o si persisteixes. De manera encara persisteixo. Llavors, feia l'exemple, tu imagina que tens el teu fill, que té els 18 anys, el prepares per la universitat, té un francès exquisit, té el proficiency,
i li dius, mira, ara que tens tot això i que t'has preparat per anar a la universitat, jo que sóc la teva mare t'explico que t'acomandaria fer rus o xinès o àrab. Penses, home, evidentment aquest nano estarà saturat, et dirà, t'has tornat boig i això no pot ser de cap de les maneres. No? Llavors, què és el que li diràs tu a aquest teu fill per convèncer-lo de que realment faci l'esforç de buscar aquest nou idioma que per ell pot ser important pel seu futur? Doncs li parlaràs de predisposició, és a dir, que aquest nano ha de comprendre que ha de poder posar en el seu currículum algo que el predisposi a estar en una finestra, en un aparador, perquè la gent pugui saber de què és una persona que pot tenir un futur determinat. Li parlaràs d'oportunitat, perquè aquest nano ha d'entendre que si no té aquesta formació, o aquest plus de formació, aquest extra amb aquest idioma nou, doncs potser no podrà accedir a una plaça de treball que hi hagi doncs, a la Xina o al Marroc, on fos. I li parlaràs de creativitat en qualsevol cosa, fins i tot li podes explicar doncs, que és igual, tindrà un Erasmus i t'enamoraràs de com vindrà poder conèixer aquest idioma nou. Vull dir, qualsevol cosa serviria per poder encisar aquesta persona perquè vegi que hi ha aquest diàleg. Amb la mediació parlem exactament del mateix, si us fixeu. Parlem de predisposar-lo i ho fem amb la sessió informativa, el predisposem al diàleg, li parlem d'oportunitat perquè pugui intentar resoldre aquell conflicte per si mateix i no el delegui. I parlem de creativitat, de dir, amb les eines que assoleixes amb la mediació, que puguis trobar la manera de poder resoldre tu mateix el teu problema. Llavors, clar, aquesta és la darrera consideració que jo feia. Dic, tal vegada, a vegades, dius, què passa quan no es pot resoldre el conflicte i no pots arribar fins al procés judicial per poder influir en la mediació? Pues que potser el mediador ha complert amb la seva tasca, ho ha fet bé, ha acabat de la seva feina perquè ha predisposat a les parts i els ha donat aquesta eina, que és aquest diàleg nou per poder-se entendre, i toca delegar a un conciliador o potser a un negociador perquè puguin acabar de rematar aquella tasca i entre tots aquests tipus de professionals fer el servei complet i poder donar la resolució definitiva al conflicte. Perdona que m'hagi allargat. Emanuela. Jo també estic d'acord amb la Manuela que aviam que el mediador evidentment no té totes les solucions a les mans, ojalà les poguessin tenir i que tothom sortís del despatx doncs, feliç, content i amb l'acord signat, però això doncs, moltes vegades no és així i de vegades i tant que has de saber delegar, derivar o digue-li com vulguis. De fet, l'Albert abans, quan us parlava no, del tema dels acords, també doncs, ja us ha dit que hi va haver doncs, debat amb això. No? Inclús si mireu la pàgina 32, no, s'ha posat, diu, és més que evident que pels intervinents que han treballat els acords amb esforç durant tot un procés de mediació n'és tan important el resultat com la garantia del seu compliment i l'eficàcia. Però clar, això a vegades doncs, no es dona. No? Jo res afegiria, no? Que bueno, de vegades no tenen rellevància judicial, però potser com a mediador et queda la idea, no? De que sí que hi ha una mica de força amb aquest compromís que per almenys ells doncs, han signat, no? I potser amb aquesta força és el que vincula les parts i potser doncs, és el que podran tirar després endavant, no? Però això ja és un, no sé, potser és un pensament meu més que una cosa de mediar. Aviam, no és fàcil. Aviam, jo he tingut sessions de mediació que no s'han arribat a acords formals ni han passat a conveni regulador després amb els advocats respectius, però en canvi sí que s'ha consolidat una sèrie de funcions que no eren les mateixes que quan van venir al despatx, és a dir, a la sessió de mediació. I després també és veritat que han passat, al cap d'un any han vingut i han ratificat la idea de voler considerar aquesta mediació d'una manera més clara i arribar a acords que després passessin al procés judicial. Això ha passat. També és veritat que moltes vegades estem fent acords quina transcendència en alguns punts en concret és poc jurídica, perquè quantes vegades posem que les parts estableixen un règim de convivència, però també posem que, a més, podran establir criteris propis en moments determinats. Vull dir que estem farcint moltes vegades acords i convenis que no són pròpiament els que després podran aplicar-se d'una manera formal,
però sí que són tangencials, vull dir que tenen una estructura que pot permetre aquesta, diguem-ne, relació futura també de cara al demà. I després també, per l'altra banda, parlant amb això, quantes vegades, bueno, ja penso que estan fent ja molts acords que no van al jutjat i van al notari i donen fe d'aquests acords. És el que estàvem parlant abans també per temes inclús internacionals, amb les famoses apostilles i per més interessos al marge de lo que seria una resolució judicial. No? Jo crec que en aquest sentit té la força que les parts vulguin donar-la i aquest és el que és el més important. Davant d'un acte voluntari i estem parlant d'una mediació, un acord és molt important. Sí. Només afegir que per mi la legitimitat de l'acord és el compliment de l'acord. És això, no té més. I crec que en aquest sentit això és el que aporta la mediació de diferent, no? Que l'acord, si s'arriba, és perquè són les parts les que han, bueno, arribat a això. Però si compleixen, això li dona molt més legitimitat, que no sé si és jurídica, però que és legítima. Bueno, molt bé. No tenim temps de més preguntes ni més intervencions. Fem una mica de preguntes. Si algú vol fer alguna pregunta a la taula o algun membre del grup inclús, tenim un momentet per... Yo quería hacer una pregunta, es que antes ha comentado que normalmente los acuerdos de mediación se llevan a cabo en 3 o 6 sesiones, o eso he entendido por no sé quién lo ha expuesto en su momento. Entonces mi pregunta es, ¿realmente está establecido cuál es el número normal o habitual de mediación o depende ya del conflicto en sí o depende de las partes o de qué depende un poquito? Porque, bueno, quizá yo porque no he visto casos prácticos no lo sé, es ignorancia mía. ¿Qué vol contestar? Sí. A ver, la mediació judicial sí té un corset que és un màxim de sessions que ens donen i està al voltant de 6 sessions. Sí? Que és normal, també és difícil, eh? Però jo crec que habitualment les mediacions es poden fer perfectament en una quantitat de sessions, a vegades, moltes vegades inferiors a 6 sessions. Però el corset és quan són casos que venen amb justícia gratuïta o venen judicialitzats, en el qual també hi ha un temps de sessions i un temps de dies per poder gestionar el conflicte. Quan són mediacions privades o mediacions comunitàries, bueno, això no existeix. No? Però... A mi personalment m'agrada més el tema el suposat reglament que ens vindrà, és a dir, el fet de posar 60 dies hàbils, perquè aleshores tens un criteri molt més ampli de poder negociar-ho. No estàs encursetat amb les 6 sessions. Jo, per exemple, amb segons quin tipus de mediacions, així és com és clàssic dir una per setmana, jo puc fer una dues en una setmana si fa falta. Vull dir que en certa mesura et poses a la pell dels immediats i per tant intentes, diguem-ne, fer una premura o per si realment és important, o al revés tens que deixar marge perquè recaptin tota la documentació que volen tenir per poder anar més tranquils a la propera sessió. Per tant, jo penso que és important el fet d'establir temps, però temps en quant a dies, hàbils, per exemple. Jo estic d'acord amb això. Algú vol fer alguna pregunta més? Jo només volia fer un apunt que abans ho apuntava l'Antònia amb el tema del cost, no? De la mediació i sobretot en l'àmbit de la mediació civil no familiar, no? Que és una de les qüestions en les quals nosaltres com a mediadors tindrem de començar a pensar, no? Perquè sembla que tinguem por al tema de donar-li una professionalitat en aquest àmbit, així com nosaltres com a advocats no tenim cap por a l'hora de pensar en quin és el cost de la mediació i ho defensem pròpiament dit, no? Des de l'àmbit de la mediació sí que crec que el tema de professionalització o fer-ho, o aquest valor, no? L'hem de començar a tindre en compte, no? Més que res perquè m'estava plantejant amb el tema de la mediació, doncs, precisament en l'àmbit civil, no familiar, no? En el cost que et suposa per part d'un mediador, i després enllaçant-ho molt amb el tema que abans parlava el Pasqual Ortuño, les sessions
informatives i les apareixen una mica, i jo voldria dir el tema d'on comença la mediació o on acaba, perquè abans apuntava que és potser les úniques coses que dissento, no? Una sessió informativa en la qual se't deriva, evidentment tu no tens el control fins que tu se't deriva, no? Jo crec que la mediació, un dels àmbits que ha de tindre és l'estratègia, no? I per tant jo diferenciaria una mica una sessió informativa que sigui dissuasòria, que sigui no molt que es noti, no? I on comença, crec jo, la mediació és en l'àmbit de quan comença i et deriven al mediador, perquè l'estratègia, o allò que discutiríem després amb com la tindríem de fer, jo crec que ja ha de ser el rol pròpiament del mediador decidint l'àmbit, on la vols fer, etc. i tal, no? Per tant, entrant també en aquest àmbit i en el que et suposa tot aquest aspecte i a la complexitat que pot comportar-te portar una mediació a l'àmbit privat, no familiar, amb les sessions també que pensàvem de la duració, que ara ho apuntàvem, fins a quin punt, doncs, bueno, no sé si sé que el context de les 6 sessions, evidentment, i molt menys en l'àmbit familiar, però en l'àmbit civil, no familiar, amb multiparts, etc., doncs aquí està la complicació, no? I també una mica fer valer la nostra professió. Gràcies. Algú vol fer algun comentari? Alguna pregunta més? Sí, yo quería haceros una pregunta. A ver, también es una preocupación y me ha llamado mucho la atención la innovación de Manuela, que la caracteriza siempre, pero a mí me hace pensar, ¿no? Yo me pregunto muchas veces por qué hay esta resistencia por parte de los abogados, yo lo soy de profesión base, pero me conmueve y me preocupa, y aparte de lo que se comenta, de que bueno, de los egos, de que le quitan parte de su trabajo, etcétera. Yo misma me preocupa el darme cuenta que muchas veces los acuerdos que se llegan en mis propios procesos de mediación, yo como abogado no los firmaría. O sea, y lo digo con toda la sinceridad del mundo. No los firmaría, o sea, los veo cojos, los veo con poca garantía. Entonces comprendo que muchas veces esa reticencia en tan poco tiempo, que el letrado tenga que ver esos acuerdos, darles una garantía y jugarse su responsabilidad, pienso que muchas veces va por ahí el tema, ¿no? Que no solamente es bueno, pues que somos unos intrusos, que unos mediadores, que de repente hemos aparecido como un champiñón en un ámbito que ha sido exclusivo del letrado, quizá mal enfocado desde un principio, ¿no? Quizá poca participación de los jueces al delegar, de hacerse suyos a los abogados, de informarles. Entonces se ven como un poco ahí que no saben dónde, por cómo moverse, ¿no? Pero yo os quería preguntar qué opináis al respecto. O sea, en cuanto a que se debe utilizar el lenguaje de las partes, en cuanto a que puede haber poca precisión léxica, en cuanto a que pueden ser acuerdos generales, no muy concretos. Entonces, yo entiendo cierta lógica que el abogado diga, pues yo esto aquí haría esto o no haría lo otro. No, yo... Por muy de las partes que sean esos acuerdos, ¿vale? Que no hayamos intervenido. Pero yo sobre todo a Antoni y a Manuela, ¿qué opinan de esto? ¿No? O sea, mira, que primero yo te digo, no soy Antoni y Manuela. Pero como... No, digo por el tema de la práctica, pero ¿eh, Francesca? Antes he dicho, abogado, yo creo que lo fundamental está en la cooperación, ¿no? entre los profesionales que podamos intervenir, pues en este caso el mediador y el abogado, ¿no? Que nos veamos como que estamos cooperando, ¿no? Que estamos haciendo cosas paralelas o no, que estamos cooperando. Entonces, si a mí tú decías, me falta el tema del conducir grupos, ¿no? Bueno, pues seguramente a mí me faltará ese redactado de informes porque no soy abogado, ¿no? Bueno, la cooperación. No, Francesca, pero incluso siendo abogado de profesión base, tú no puedes asesorar, tú no puedes añadir, oiga, a ver, esto es, usted se queda con esto de la hipoteca, pero piense que el banco no le... O sea, todo eso tienen que hacer los abogados, ¿vale? Ellos captan una idea, tú puedes ser un acuerdo general, que realmente hay una voluntad de compartir unos bienes y tal, pero, claro, eso le llega al profesional del derecho, ¿no? Entonces, ahí hay tantos matices que puede ser que otra vez sea otra mediación o que si es una mediación intrajudicial, eso se diga, ni hablar, o sea, esto tú no lo firmas. Evidentemente, luego entramos en los recursos que tenemos, que es muy poco tiempo,
porque una liquidación de un régimen económico por ser parcial en tres sesiones, eso, vamos, para mí es pretencioso y soberbioso y aún así se consiguen cosas. Es todo eso, ¿no? O sea, me preocupa el que esos redactados, al intentar que se utilice léxico, que sea la voluntad de las partes, etcétera, mengüe garantía jurídica. O sea, es un poco como diciendo, comprendo muchas veces que el asesor legal sea reticente, ¿no? Entonces, ¿cómo podríamos solventar esa situación, ¿no? Yo creo que estamos acostumbrados, o que el abogado está acostumbrado a un determinado tipo, ¿no? Seguramente de informe. Pero igual, bueno, tu abans ho apuntaves, ¿no? Que ens ha de preocupar que aquest compromís és de les parts, no és de l'assessor, penso. Y esto venía un poquito, perdonar, por esto que comentaba Manuela, ¿no? Que quizá la mediación, en este caso intrajudicial, generar ese clima, ese cambio de contexto, etcétera, pero a partir de ahí decir, oye, pues ahora interviene otro profesional, en este caso los mismos asesores, que van a, ¿no? O sea, no sé, a veces veo incompatible ciertas actuaciones o ciertas... Aviam, a mi, pel que em, Pilar, a mi el que em dius, en part sí, estic d'acord, però passa que hi ha una cosa que jo, per exemple, estic, no podem oblidar, que hi ha molts documents fets per advocats que tampoc s'aguanten massa, vull dir que en certa mesura... A mi em fa por, vull dir, també veure acords fets per advocats que realment fan fredat, no? Això per una banda. I després, per l'altra banda, també, penso que la garantia que té una mediació és que darrere hi ha també assessors, vull dir que estem parlant de doble filtre. I aquest doble filtre és un avantatge, perquè si després de cada sessió els clients o els mediats poden treballar amb els seus advocats i van veient el procés i l'evolució de la pròpia mediació, que això seria l'ideal i crec que seria de precisament una mica catapultar cap aquí, faria que els acords siguin molt més lluables. Per exemple, en una empresa familiar, si finalment totes les emocions i tots els conflictes ja s'ha resolt i simplement els hi posem en bandeja perquè facin el protocol familiar, sortirà un protocol fantàstic. I penso que això és el que dona peu a que estem en doble funció, és a dir, per una banda el sedàs més emocional, però també en vertent jurídica, i després després ve l'assessor jurídic que acabarà de posar en solfa tot aquest procediment. Per tant, jo penso que és un gran avantatge, més que una reducció. Jo vaig per aquí. Aviam, jo penso que tens tota la raó del món quan fas esta apreciació, no? La consideración que yo hago y que la hacemos todos cuando tomamos café y hablamos de este tema es que nos falta todavía cultura de mediación, con lo cual estamos trabajando ahora para que los profesionales de la próxima generación puedan recoger los frutos y que tengan las cosas un poquito más sistematizadas, ¿no? Cuando yo digo cosas como de que me pondría toga, que haría las sesiones en el juzgado o que a lo mejor la mediación no es una técnica alternativa de conflicto, sino que es un idioma, sinceramente lo hago por dos razones. Una, porque considero que esto entre compañeros y que está bien ir sacando ideas y posibilidades para desencallarnos un poco, ¿no? Y la otra, porque sinceramente tengo un poco la sensación de que sin querer, en esta fase nuestra de que nos estamos culturalizando en el tema de la mediación, a lo mejor hay una pequeña obsesión que no nos hace ver las otras posibilidades, ¿no? Y esto me preocupa. Por ejemplo, en el Tribunal Arbitral de Gerona, nosotros lo que más hacemos son, después del arbitraje o antes del arbitraje, son conciliaciones. Es decir, cuando la gente que nos pide un arbitraje nos envía la instancia puede marcar la cruz que dice que pides un intento de conciliación. ¿Por qué? Evidentemente también trabajamos el tema de mediación, pero nos parece que es un instrumento útil. ¿Por qué olvidarlo? ¿Por qué olvidarlo? Yo creo que una de las cruces que nos pesa muchísimo en la mediación, lo he dicho antes, es la neutralidad. La neutralidad es precisamente este tabú que hace que tú estés viendo un convenio en el que haya una cosa que te hace la sensación de que tienes que corregirlo o advertirles y estás que te muerdes la lengua y dices, no puedo, soy mediador y no puedo, ¿no? Pero, a ver, tampoco no puedes, no es correcto que puedas ser espectador de un horror garrafal porque no puedes decirlo, ¿no? Es un poco el secreto de confesión llevado al máximo extremo, no sé. Yo iría un poco por aquí, ¿no? Yo creo que nos estamos encasillando y que a lo mejor deberíamos salir un poquito más de los conceptos.
Yo quiero apuntar una cosa sobre esto. Yo creo que es importante, como ellos decían, pues atraer al abogado, no tanto al proceso, sino a que las partes, como hemos de ser imparciales y neutrales, y no podemos opinar, pues si se ve pues que hay algún tipo de, que las personas realmente no saben sobre qué es lo, hasta qué punto han de, qué extremos han de pactar o han de llegar a un acuerdo, pues remitirlos quizás al abogado, al asesor o al administrador de fincas, quien sea, es igual, para un poco que los ubique, ¿no? Ya que nosotros no podemos. Yo creo que es muy importante que las personas estén ubicadas y estén asesoradas y que el mediador haga de mediador. No hi ha cap pregunta més? Espera, Gemma. Li deixem a... Sí, bueno, és que la Gemma ja hem debatut. No, és igual. Fem l'última pregunta. Fem l'última pregunta. Voleu una mediació? Fem mediació. No, ja està. Vinga. És que abans m'ha semblat que el Javier s'expressava respecte al tema del desplaçament del mediador, com que tenies alguna opinió clara i si la volies compartir o si tenies alguna opinió més... No, m'ha semblat que tenies... Que... No, quan estaves... D'això que s'estava parlant ara? No, del... quan hem fet l'exposició del treball, quan sí. Hem parlat del debat que vam tenir nosaltres, com sí, que sí, tu sí, tenies sí. Alguna opinió que potser ens interessava escoltar. Està bé, està bé. Sí, no sé si està Bea, encara em sembla que no. Bea és una mediadora de Vilafranca en la que hem tingut que fer una mediació que va ser derivada del centre de mediació fa, crec que 2 anys, a un poble al mig del Penedès en el qual no hi havia transport públic, no hi ha forma d'arribar, sinó era per una carretera amb moltes curves, i sempre dèiem, quan anàvem i quan pujàvem, quan tornàvem, dèiem, uf, és que estem jugant, no? No només per pujar i baixar, sinó al cost que tenia. I crec que el desplaçament, més enllà d'anar a un banc i tal, sinó quan eres en l'àmbit civil i tu has de desplaçar-te cap al municipi o cap a l'espai de la gent, s'ha de contemplar perquè és un cost afegit que el mediador ha d'assumir. Bé, moltes gràcies. Javier, Antoni, Francesca i Manuela. Hi ha una pregunta més? Tenim temps. Tenim... L'última pregunta la farà aquesta senyora. Molt bé. Perfecte. La qüestió estava en si era important per mi, dic jo, però l'important seria que fos important pel grup. No, dues reflexions ràpides. Referent al tema dels advocats, perquè parlem molt d'assessors, però realment estem utilitzant l'eufemisme per no dir pura i durament els advocats i per l'advocat exercent, una cosa que a mi m'és molt útil és, primer un apunt, hi ha bibliografia sobre l'actitud de l'advocat assessor de part quan el mediador és també advocat, i quan el mediador no és advocat, i hi ha estudis molt interessants. Però si ens posem a la pell de l'advocat assessor, el que sent és por, i el que vol és tenir un rol, el que no es vol sentir és desautoritzat, si ha sigut algú que ha intervingut en l'operació prèvia, ha redactat el contracte, se sent jutjat, se sent qüestionat, llavors és qüestió de fer-lo entrar en el joc. Llavors jo faig alguna cosa similar al que comentava Antoni, però una mica diferent. Val a dir, i ho poso per davant, que no són mediacions portades sota el reglament i sota la llei i que, per tant, no tinc les limitacions de temps. No? Aleshores, el que faig és convoco en premediació parts i advocats, els agraeixo que hagin vingut, els felicito i els explico el rol de tots ells. Els explico també el rol de l'advocat i l'important que és que la part no només li expliqui, li passi el mort a l'advocat, sinó que li expliqui el problema, parla l'assumpte tal. Llavors explico històries d'èxit, explico casos meus, sense citar detalls, no vull dir parts i tal, però explicar casos on l'advocat, gràcies al fet que va treure just en aquell punt aquella idea, va ser molt útil, tal, tal, tal. Llavors què passa? Això d'una banda empodera els advocats i de l'altra els hi posa el llistó alt, perquè les parts, les empreses, estan esperant d'ells una cosa diferent, no? I realment hi ha de tot, perquè hi ha actituds molt, molt brusques i tal, però funciona. I és qüestió de donar-los joc. I això respon bastant a problemes que després, com el que assenyala la Pilar, i que després, o sigui, són problemes que no haurien de sorgir, sincerament, d'un procés ben trebat. L'advocat ha de participar per acompanyar tot el procés, de tal manera que l'acord sigui
un acord que ells es vegin capaços d'assessorar a les parts que els signin. Perquè si no, si tu no et poses tots els problemes dins de casa, dins de la sala de mediació, després t'esclata d'una altra manera. Llavors, segurament, jo, això que deia la Pilar, un acord molt general, jo és que els acords generals em fan pànic, perquè s'ha d'arribar al detall, s'ha de travar bé, i hem d'estar segurs que després això serà viable. I el segon apunt, respecte al que deia l'Emanuela, si us plau, no ens lliguem a un tipus de mediació de laboratori que no és la que respon a les necessitats de l'empresa. No ens hi lliguem perquè això no és trair la mediació. Es coneix la mediació amb totes les seves vessants. Moore parla de mediadors i diu orchestrators and deal makers, aquells que organitzen i aquells que fan, lliguen negoci. No? I moltes vegades les empreses, en un conflicte d'aquest tipus, el que et venen a demanar és solucioni'm el problema, ajudi'm a fer el negoci. D'acord? I aleshores, per ser un deal maker, que és a l'hora de la veritat moltes vegades el que t'estan volent, no cal donar l'opinió, però hi ha moltes maneres i molt poderoses, com és contrastar amb sessions privades la viabilitat real del que s'està proposant, contrastar amb sessions privades la viabilitat real del supòsit aquell en el judici o en l'arbitratge que es pugui derivar. Tot això dona molt de sí. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies als quatre membres de la taula. I l'Anna Llança, la directora del centre, diré unes quantes paraules, eh?